El passat dilluns 16 d'octubre, la justícia espanyola va empresonar els presidents d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, i de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez. De nou, es va judicialitzar un conflicte polític que l'Estat espanyol no sap resoldre amb diàleg i negociació. Un govern espanyol que, utilitzant tots els mecanismes de què disposa, va tornar a crear una línia vermella en qualsevol democràcia a l'Europa del segle XXI. Empresonar persones per manifestar-se pacíficament, tenint idees diferents i donar veu al poble, un fet que posa en greu risc els valors democràtics que creiem que eren la base de la Constitució de 1978. Les idees són la llibertat més gran que tenen els homes i les dones del segle XXI. Després de lluites incansables de persones anònimes, de col·lectius socials, fins i tot de guerres, avui, per sort, estan protegides en tots els tractats internacionals. No hi ha estat democràtic al món que jutgi les idees, i menys encara que les empresoni, que persegueixi les urnes, el vol, la decisió democràtica d'escollir. No hi ha estat democràtic al món que persegueixi la llibertat d'expressió, que censuri els mitjans de comunicació, que dicti les notícies als periodistes i que coaccioni la llibertat d'informació, que privi de la llibertat de reunió i de manifestació. Quan la democràcia és vulnerada en un país, tot el món ho pateix. Quan algú tolera que vulnerin els drets dels catalans, hi perden tots els ciutadans europeus. Quan algú és còmplice d'aquesta vulneració, és còmplice també d'una forma d'actuar pròpia d'una dictadura. Empresonar representants de la societat civil forma part de l'estratègia de l'Estat per tensar, crispar i radicalitzar un conflicte polític. L'objectiu final és desactivar tota la societat civil. Volen dividir-nos com a poble i trencar la nostra cohesió social. Encara que demà sigui un dia d'il·lusió, esperem, hi haurà dues persones que estan empresonades per les seves idees, sense cap càlcul d'avantatges i de riscos, van assumir els riscos i avui estan empresonats a Madrid sense que hi hagi cap indici de que puguin recuperar la llibertat aviat. Jo llegiré els acords. El primer acord és exigir la llibertat immediata dels presidents de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, i d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. El segon, declarar la vulneració de les llibertats de les persones recollides i protegides en tots els tractats internacionals i manifestar la persecució de la lliure expressió i del dret a decidir de les persones per part d'un estat que jutja les idees i empresona de forma il·legal. Tercer, és fer una crida a respondre de manera coordinada i continuada davant de qualsevol acció que conculqui els drets fonamentals sense descartar cap forma pacífica i consensuada de mobilització i resposta de país. El quart acord és rebutjar la judicialització de la vida política en què l'Estat espanyol dona resposta a un conflicte polític que requereix solucions dialogades i democràtiques. El cinquè és denunciar la manca de separació de poders a l'Estat espanyol, així com la manipulació i coacció dels mitjans de comunicació. El sisè, demanar a les institucions europees que no continuïn donant l'esquena a Catalunya davant accions pròpies d'una dictadura. I el setè i últim, comunicar al Parlament de Catalunya, a l'oficina del Parlament Europeu a Barcelona, a l'oficina de l'Alt Comissionat de l'ONU pels Drets Humans i al Congrés dels Diputats, així com a l'Associació Catalana de Municipis, l'Associació de Municipis per la Independència i a les delegacions locals i comarcals d'Unió Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana l'aprovació de la present moció. Moltes gràcies, senyor García, endavant. Gràcies, senyor alcalde. La narració judicial dels fets distorsionen la realitat dels dies 20 i 21 de setembre, on les manifestacions no només van ser pacífiques, sinó que els presidents d'aquestes entitats, encausats per sedició, que és una acusació pròpia de conflictes bèl·lics, van ser ells precisament els que van mediar amb els agents de la Guàrdia Civil i van conduir la protesta per vies democràtiques de defensa de la llibertat d'expressió i de reunió. Afirmem que les llibertats d'expressió, reunió i manifestació
i d'altres que han estat vulnerades les darreres setmanes a Catalunya, com les d'informació, correspondència i privacitat, suposen un atac als drets democràtics més fonamentals, sobre els quals se sustenten les organitzacions democràtiques. És absolutament intolerable que en qualsevol democràcia empresonar portaveus de la societat civil per les seves idees polítiques i manifestacions absolutament pacífiques. Reprovem que decisions inoportunes contribueixen a augmentar la tensió social i provoquin fractures en la convivència en els nostres pobles i ciutats. Volem dialogar, volem un acord. No volem alimentar una espiral de reacció o actuacions extremades que posin en perill aquestes voluntats. Les iniciatives per construir un espai de diàleg que tots plegats necessitem amb urgència. Moltes gràcies, senyor Rubio. Sí. Bé, des d'aquí, Jordis, estem amb vosaltres. Avui som els Jordis, però demà podem ser algú dels que estem aquí avui, que realment aboca i vol la independència d'una part dels països catalans, però no ens agradaria tampoc deixar de dir que no són els primers presos polítics que existeixen en aquest estat. Aquest estat ens es deia acostumades a tenir presos polítics. Recordem el comandó d'Ixan, recordem el cas de la casa ocupada Hamza, companys anarquistes, els joves del Sasua, que fa molts dies que estan empresonats. Per tant, la mateixa força que els hi donem als Jordis, tota la solidaritat també per tots els presos i totes les preses polítiques d'aquest país. I res més, que no ens aturaran, i que gràcies per presentar aquestes mocions. Moltes gràcies, senyor Quintana. Sí, senyor alcalde, agrair tant a la Maria com a Josep a fer aquesta moció i traslladar-los, que ja ho hem fet, però des d'Esquerra, jo crec que tots els partits del nostre escalf, i suport que com a persones properes també ho dic, penso que no fa nosa. Jo conec la Txell, que és la dona d'en Jordi Cuixart, perquè també li agrada molt la música i he vingut aquí a l'altre a cantar aquestes coses, i a mi em va fer molta impressió el vídeo que van penjar elles dues, la d'en Jordi Sánchez i de la Txell, perquè amb aquesta acció del govern espanyol i de l'estat espanyol d'empresonar per motius polítics els dos Jordis, el que volia és fer-nos por. I em sembla que elles van demostrar quin és el camí, no?, de la fermesa i de continuar endavant, i com diu que ties, no fer un pas enrere. I si tenim un mandat popular, a més tenim dues persones que no podem fallar, o sigui que fins al final, i gas i república. Molt bé. I senyor Jordi Alcalde. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, doncs, també agrair a Piment que hagi vingut a presentar aquesta moció. Què heu de dir d'aquesta moció que no s'hagi dit fins ara? Hem de tenir molt clar, i crec que ningú té cap dubte, que en cap moment no respon a criteris legals i que posa en total evidència la inexistència del principi de separació de poders de l'estat espanyol. I com no, a un ús partidista de la Fiscalia i la vulneració de drets fonamentals. En definitiva, un abús del dret. Referent a l'empresonament provisional dels Jordis, voldria fer unes apreciacions jurídiques, i que en aquest cas també ha estat així expressat per més d'un miler de juristes. Primer de tot, els fets que han donat lloc a aquesta imputació no poden constituir un delicte de sedició d'acord amb el Codi Penal vigent. Segon, l'Audiència Nacional no és el tribunal competent i hauria de ser jutjat un jutjat d'instrucció amb la seu a Catalunya. Tercer, en cap cas es donen els supòsits per dictar presó provisional. Poc hem de condemnar rotundament la detenció i empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, considerant totalment inacceptable la persecució judicial de persones per les seves idees polítiques, pel que estem davant de la vulneració de les llibertats de les persones recollides i protegides en tots els tractats internacionals, i la persecució de la lliure expressió i del dret a decidir de les persones per part d'un estat que jutja les idees i empresona de forma il·legal. També vull remarcar i lloar en tot moment la seva tasca davant l'ANC i Òmnium Cultural. Aquesta ha estat exemplar i, com no pot ser d'una altra manera, i en tot moment ha estat cívica i pacífica. Pel que demanem, la llibertat immediata de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, i exigim justícia. I òbviament votarem a favor. Molt bé. Voleu afegir-hi alguna cosa més? No? Doncs donaríem la moció aprovada per unanimitat. Sí? Doncs
donarien també aquesta moció aprovada per unanimitat i passaria...